Es posa en marxa el servei de renda àgil del govern, que enguany atendrà 16 punts d'atenció personalitzada arreu de les illes. Els interessats poden demanar cita per telèfon o mitjançant la pàgina web de l'Agència Tributària. En aquests moments, la primera data disponible per demanar cita és dia 15 de maig. D'altra banda, els ciutadans amb problemes de mobilitat també poden rebre el servei al seu domicili. Aquest servei és complementari amb el de l'Agència Tributària que es va posar en marxa la setmana passada.